Avui he vingut a l'Ateneu Popular Nou Barris i diràs, Laura, que ara et vols posar a fer circ? No. Encara no, no ho descarto, però de moment no. He vingut aquí perquè és un dels llocs on s'ha gestat l'espectacle del qual us vinc a parlar, Candy. Una peça que combina teatre, dansa, circ, tot plegat creat pel Pablo Molina. I avui hem vingut a conèixer-lo. Pablo, abans que ens parlis de l'espectacle en si, de Candy, a mi m'agradaria que ens expliquessis una mica qui ets tu. Vaig créixer a Reus, vaig estudiar allà i em vaig trobar amb el Festival de Circ Trapezi a Reus, gran festival. Vaig estudiar a Rogelio, vaig estudiar també a l'escola de Lido de Toulouse. El màxim temps que he estat dedicant a alguna cosa ha sigut a les verticals i a la dansa, però tot això com que es ramifica en flexibilitat, força, presència, moviment, que toca molts pals, no? I a l'escola de Toulouse vam fer molt de teatre, molta recerca, no? És com que agafes una llavor del que és ser creador, perquè no és el mateix ser intèrpret que ser creador, no? I amb Candy, com ha estat aquesta creació? Vull dir, des d'on neix la primera idea també ha sigut mesclant també totes aquestes disciplines. Veurem aquesta multidisciplinarietat en escena? Doncs així com a primera idea, el primer xispasso va ser, em sembla que fa 4 anys, quan veia que estava molt bé el treball en duo amb el meu company i tot, però que hi havia una necessitat també d'estar sol i de poder tenir tot l'espai i tota la llibertat per portar el meu imaginari a l'escenari, perquè amb el meu company estàvem molt capficats amb el text, l'humor, la comèdia, una relació directa amb el públic tota l'estona, i vaig dir, bueno, potser ara amb Candy és un moment de recollir una mica. Candy, de què va exactament? És una pinzellada en moltes coses de la vida, té molts temes, però cap en concret. Però tots són de l'àmbit d'aquest món interior que tenim totes les persones i aquesta relació amb un mateix, no? Amb la ment, l'esperit i aquesta casa, aquest espai, la llar, que en aquest cas a Candy es tracta com una metàfora del cap. Escenogràficament i especialment és com si agaféssim el cap d'aquest personatge, el poséssim a l'escenari i amb el que ella es relaciona són diferents parts d'aquest món interior, ja sigui una porta, una finestra, una cadira, tot això jo em relaciono amb això dient com si volgués explicar alguna cosa que no és tangible, i amb aquesta escenografia i aquests moviments i aquestes relacions puc arribar a dir, mira, així és com jo em sento, o així és com m'he sentit, o bla, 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 saps? I tot això amb dansa, no? I amb dansa, contorsió... Sí, aquestes són barreja de disciplines, no? Sí. Al servei d'explicar aquesta història. Exacte, no és la finalitat la mostra d'aquestes eines, sinó la finalitat és la història i l'experiència del moment, del que està passant. Llavors, si veiem una contorsió molt exagerada, no és algo demostratiu, és algo perquè aquesta escena li ha portat a aquest lloc, no? Aquestes eines estan molt a disposició de la història. Candy és aquesta intersecció entre el terror i l'humor. Com a univers és un lloc de molta llibertat, perquè quan acceptem el terror o lo macabre o lo gore, ja hem tocat les entranyes de la vida. Tu llegeixes terror i no sé què i t'imagines la matança de Texas allà a l'escenari i sustos i no sé què, que era el primer any vaig estar tocant tots aquests temes i tots aquests estils, amb sang falsa, amb efectes molt forts, no sé què i tal, i estava en un entremig entre aquestes coses tan anecdòtiques i efectistes i la meva necessitat d'anar cap a dins i d'anar a tocar coses íntimes i coses importants que realment vull parlar, no? I sí, com et deia, que Random era més aquesta cosa de parlar tota l'estona, fer riure, molt divertit, m'encanta, però clar, això ja ho tenim. Ara què toca?
potser això, recollir-se i anar a visitar aquestes pors més personals que, bueno, jo crec que tot el públic pot reconèixer en aquest drama, perquè del moment en què estàs en una casa assegut o tirat al llit et pots veure tu mateix. Podríem dir que aquesta casa que veurem és inquietant? Hi ha un ambient inquietant? És inquietant perquè, com et deia, estem tocant la por i les coses que li mou a aquesta persona. Llavors hi ha aquesta tensió i aquest ambient una mica, però que no es preocupi ningú, que no tinc la intenció d'anar a fotre sustos ni fer-los viure la pitjor nit de la seva vida, saps? Jo crec que el públic ho podrà sentir, aquesta tensió, però estan protegits, no estan anant al cine allà esperant el susto. A l'hora de crear, o sigui, aquest espectacle és una creació 100% teva d'una primera idea de fa 4 anys que s'ha anat desenvolupant. Amb quin objectiu ens vols explicar aquesta història? O simplement és un treball teu creatiu que vols ara mostrar al públic? Parteix d'un exercici, no? És un exercici en solitari. Com a artista, a mi m'agrada com els... Què és el següent, no? Ara estàvem en duo, què és estar sol? Ara estàvem amb el públic, què és estar... Aquest és l'exercici que ha fet que Candy vagi agafant aquesta forma, i el compromís també, perquè no és el mateix estar dues persones que estar sol. És una mena de regal també per al públic, no? Per mi és un exercici, jo n'aprec molt i continuo creixent de manera artística, i el públic pot ser testigo, com diem això. Testimoni. Testimoni d'aquest exercici que encara que no hi hagi una relació frontal amb el públic en aquest espectacle, està molt considerat i espero que ho puguin acollir, perquè hi ha molt de treball, sí. Perquè l'espectacle s'estrena al Grec, oi? O sigui, és l'estrena, hi ha hagut passes previs, però acabat com a tal, estrenes ara al Grec? O sigui, és la primera vegada que es veurà aquest exercici finalitzat? No és una estrena, és una etapa de treball. Les creacions és difícil posar-li el punt i final. Més que acabar, jo diria que comença, no? Perquè el treballar amb el públic ens donarà moltes reaccions, moltes respostes, feedbacks, tot. Sent un espectacle tan enfocat o que es basa ja al terror, per què Candy? A mi el nom em sona com a algo bonito, no sé com dir-ho. Com és? Per què això? Per què aquest nom? Aquesta expressió de no agafis caramels de desconeguts, i ho vaig traduir a l'anglès, era molt llarg i em vaig quedar només amb Candy. I la idea de que algun desconegut et doni un caramel i que aquest desconegut, en aquest cas seré jo, com a autor, i vosaltres el rebreu i ja veieu si els el mengeu o no. Però els caramels i els dolços i tot això tenen una funció també a l'espectacle. Doncs aquest és el Pablo, i això és Candy. Poca cosa més puc dir. Els dies 25 i 26 de juliol a la sala Ovidi Montllor del Mercat de les Flors. Compra les teves entrades a través del 3C i ens veiem al teatre.